Divendres al matí, el candidat d'Esquerra Republicana a les Europees, Oriol Junqueras, va estar a Vilafranca per tal de reunir-se amb representants d'Unió de Pagesos per conèixer les necessitats del sector i oferir el seu suport. A la reunió hi van participar a banda del candidat d'Esquerra, el coordinador nacional d'Unió de Pagesos, Joan Cavall, que va remarcar que la voluntat era fer arribar les prioritats en què cal treballar. Cavall va insistir en que el sindicat pagès considera que les eleccions europees són importants, sobretot tenint en compte que una de les poques polítiques comunes que hi ha a Europa és la de l'agricultura. Cavall també va comentar que cal que la política agrícola de la Unió Europea aposti i permeti una producció agrícola de qualitat i que garanteixi també que els pagesos puguin viure dignament de la seva feina. Defensar la productivitat dels pagesos i dels seus productes hauria de ser una prioritat enfocat, doncs, bàsicament, en dos temes prou importants, que és tot el tema d'etiquetatge, tot el tema de regles comunes per a tothom i tot el tema de què som la regió, per dir-ho d'alguna manera, del món, doncs, la Unió Europea, que tenim els sistemes productius doncs, més durs eh, per la vegetació, el que acabem demanant doncs, bueno, és que els productes que es venguin als mercats de la Unió Europea pels nostres consumidors doncs en bé d'ells tinguin els mateixos requisits que nosaltres ens exigeixin. Després, si no som competitius perquè no ho fem, no ho fem prou bé, doncs, bueno, doncs vol dir que haurem de canviar. Però el que no volem és que dintre dels nostres mercats hi hagi dos sistemes de produir i nosaltres estiguem amb inferioritat de condicions. Demanem claretat, transparència i regles clares igualment per a tothom. Per la seva banda, el candidat d'Esquerra Republicana va recordar que aquestes reunions estan fent-se arreu del territori i amb tots els representants del sector agroalimentari, Junqueras ha explicat que el marc de l'estat espanyol resulta inadequat per solucionar els problemes de l'agricultura. Apuntava que els fons que arriben d'Europa s'usen de manera discriminatòria per part del govern central. Esquerra Republicana considera també que el món de la pagesia ha de ser valorat per tot el que porta a la societat, però cal també tenir en compte que la pagesia és un agent econòmic directe pel qual s'ha de vetllar. En aquest sentit, ha parlat també del control en l'etiquetatge i la producció. Esquerra Republicana està convençuda de que el que cal és afavorir l'accés de la pagesia al mercat, que cal escurçar els circuits comercials, que cal garantir la qualitat i la valoració de la qualitat de la nostra producció agrària de la nostra producció ramadera, que això cal fer-ho per exemple a través de qüestions com l'etiquetatge, les denominacions d'origen, les etiquetes que garanteixin quin han sigut els circuits pels quals ha transcorregut aquest producte alimentari, per tal de que la nostra producció agrària no només o no també sigui una qüestió de quantitat, sinó una qüestió de qualitat. Junqueras, que estava acompanyat per membres de la directiva d'Esquerra a la comarca, ha insistit també en que la seva voluntat és fer una campanya explicant els seus projectes i amb l'esperança que la ciutadania participi i voti en aquestes eleccions europees.